Bon dia i benvinguts. Tornem a estar aquí, un moment per la tertúlia, un moment per l'espai d'opinió de Televisió del Ripollès i de Ràdio Ripoll. 3 d'abril de 2024, l'actualitat sobre la taula i, com sempre, amb la bona companyia dels nostres tertulians. Avui és el torn de Mingo Peiró. Mingo, bon dia. Bon dia, i mai millor dit, molt bon dia. I ara ja ha plogut, ja pot fer sol. Ara ja pot fer sol. Sí, ja... menys un mes. Diu que tenim aigua per 2 mesos. Bueno, posem-hi un mes. Diumenge diu que tornarà a caure algun que altre plogim, però que tindrem temperatura rècord, perquè passem, això és el que ens passa i així de constipats estem, que passem de fred a calor i de calor a fred amb un 3 i no res. Sí, sí, és veritat. Passa, a mi em passa. Suposo. Bon, que veig que a tu també. També. Sí. Jo deixo un constipat i n'agafo un altre. Faig com la temperatura. Mingo, bon cap de setmana de reequilibri territorial, És que la teva frase la faig servir a tot arreu, No, és que és veritat, el govern el millor que pot fer, si vol reequilibrar el territori, Pons. Cada mes una setmana de festa pels de l'àrea metropolitana, ja està, és el millor que poden fer. L'altre ja irà marxant, veuràs si hauran restaurants allà on no n'hi ha i hotels i tot això. És de necessitem gent que vingui al cap de setmana, sí. Perquè clar, la nostra comarca una part viu del turisme. Josep Jordà, bon dia. Bon dia. Què tal? Bé, bé. Com anava la Setmana Santa? Bé, una mica... Santa? Sí, no, Santa no. No, Santa era abans que sí que anava amb professors i llavors, però ara, si es fa una professor és com a espectacle, però no com a sentiment religiós, em sembla. No ho sé, no? No, però, home, jo puc parlar de la de Camprodon i hi ha un 50% que és si vols tu, no és allò de que el teu pare hi havia anat, i el teu avi i tot això, hi va amb molta fe, hi ha molta gent que hi va amb molta fe. No ho sé, és com aquí vas a les misses, la gent hi va el Diumenge de Rams, encara hi va força gent, però hi va per venir el ram amb el nen, o va per Sant Udal, no sé si va amb el cotó o per què, però jo feia els dies normals, jo he viscut davant d'una església i t'asseguro que bueno, la fe està controlada, No, això és evident, bueno, i si n'és molta gent, com anava a tot arreu gent, no hi ha capellans, els capellans pobrets no donen l'abast. Està que és un ritual, i els rituals estan bé, de fet, això és un ritual, en realitat, aquestes coses formen part dels rituals i l'espècie humana en viu molt de rituals, No, i la gent gran, hi ha gent que només surten com van a missa. Sí, muden i es troben amb altra gent. I es troben i fan petar... Me'n recordo que el meu sogre no hi anava, però la meva sogra hi anava i em deia, i va perquè han acabat troples de llocs i la fan allà, fan la xerrada, No hi pensis pas que hi vagi. És un moment també de retrobament, amb tota la gent. Tot això és el que ha passat aquesta Setmana Santa. Anem a veure què ha passat en el dia d'avui, o què recull la premsa dels titulars. En el dia d'avui, d'aquest 3 d'abril, el diari Ara, doncs, ens parla de que Aragonès proposa un referèndum dins de la Constitució. Ja saben que la ciutadania hauria de dir sí o no a la qüestió, voleu que Catalunya sigui un estat independent, i ja tenim la reacció, perquè això ho presentava ahir, que la Moncloa rebutja radicalment una consulta pactada a través de l'article 92 de la Carta Magna. A la fotoportada que trobarem a molts llocs, Israel mata els 7 cooperants de la ONG de José Andrés, aquests 7 cooperants que anaven a portar aliments a Gaza i que malauradament hem de parlar de la seva mort. Rècord històric de treballadors del març, l'estalvi de les llars es dispara un 70% al 2023, i ja comencem a parlar dels números 2 que arriben ja aquests dies en boca de tothom, Alicia Romero per un cantó i Anna Navarro, la garrotxina Navarro, segones a les llistes del Partit Socialista de Catalunya i de Junts. Els sindicats de presons i la Generalitat obren negociacions. La Vanguardia també obre justament amb aquest atemptat d'Israel contra els 7 cooperants, 7 membres de la ONG del xef José Andrés, moren en un atac israelí a Gaza. La pluja que dona 2 mesos de treva a la sequera a Catalunya, i també el tema central de La Vanguardia,
és que Aragonès, que ja està en funcions, introdueix la pregunta del referèndum en la campanya electoral. El president planteja votar sobre si Catalunya vol ser independent a l'empar de la Constitució i el PP denuncia l'ús partidista de la Generalitat. El Congrés que citarà Ayuso i la seva parella per a la compra de mascaretes. Ens anem al proper diari, en aquest cas ens anem al periòdico, ataca cooperants, torna a ser la notícia central del dia d'avui, i per l'altre, les platges catalanes que rebran sorra per salvar l'estiu, perquè saben que les pluges d'aquest temporal doncs, s'han emportat no només la sorra, és que s'han emportat a vegades tota la platja sencera. Per altra banda, l'estalvi de les famílies que creix per l'ocupació i la moderació de la inflació, que Aragonès proposa un referèndum amb l'article 92 de la Constitució, i si anem al punt avui, vull ser pagès jove sense lligams familiars amb el sector, es formen per ser agricultors o ramaders, tot i la crisi i el malestar dels problemes de rendibilitat, sequera i l'elevada càrrega burocràtica. Per cert, els pagesos que tornen a estar reivindicant per al tema de la sequera. També ens diu que el referèndum en el marc constitucional a la portada del Punt Avui i la fragilitat del litoral en evidència després d'aquestes sacsejades que ens han ficat el temporal d'aquests dies de Setmana Santa. La sequera posa en risc la producció de poma a Girona. El País. Israel mata 7 cooperants de la ONG de José Andrés de Gaza. Les reserves d'aigua creixen uns 5,3 punts en només una setmana. Aragonès entra en campanya amb la proposta d'un referèndum pactat. El jutge arxiva la investigació que va portar a dimitir a Mònica Oltra i l'ocupació es apropa al rècord de 21 milions de cotitzacions, que això hauria de ser una bona notícia. La Razón. Los pinganillos del Congreso cuestan más de 17 milions. Estan parlant justament de que hi hagi les llengües cooficials, les quatre llengües cooficials al Congrés, doncs costarà 17 milions d'euros. Jo la veritat és que ho trobo molt car, eh? Jo que em dedico al món de la tecnologia, dic que és molt car, però bueno. Mueren en casa els 7 treballadors de l'ONG. Aragonès que amb el referèndum, l'Espanyol Medio ja paga més del 50% del seu sou a Hisenda i que som el país que hem apujat cada vegada més els impostos en relació a tots els nostres germans europeus, podríem dir, i l'atur només baixa 53.405 persones en el tercer pitjor març en 10 anys. Feijó, 2 anys al davant del PP. Com tenia que canviar aquest Partit Popular amb l'arribada de Feijó i que poc ha canviat, em sembla. Senyors, no sé per on comencem. No sé per on comencem. Jo voldria començar, ara, és clar, avui he vist que no hi havia el resum de tota la premsa espanyola, no? Bueno, avui hem triat la Razón. No, ho dic perquè vull recordar que fa no sé quant temps, amb la Mònica Oltra, es va fer una campanya brutal d'aquesta premsa canallesca, amb portades a tota plana, demanant-li que dimitís, que acusant les mil i una cosa. Ara resulta, ho dic perquè sé que altres heu llegit allò, que a cap diari d'aquesta premsa, d'aquests tres diaris que són El Mundo, La Razón i l'ABC, a la portada apareix ni la més mínima notícia. Bueno, això passa sempre. Jo crec que no es pot acceptar. És que aquí hi ha una trilogia d'aquesta premsa canallesca, de la justícia, que hi col·labora molt, i els partits de dreta i extrema dreta, que no tenen l'absoluta desvergonya de fer aquestes coses. Que han destrossat la carrera política d'una persona i ara resulta que aquest jutge instructor que la va acusar de totes aquestes coses, ara arriba el que l'ha de realment de jutjar i diu, escolta, aquí no hi ha res, no hi ha res. Doncs clar, aquest jutge ningú li exigirà cap responsabilitat. Ha destrossat una carrera política i probablement ha condicionat una campanya electoral i un resultat electoral, i això és el que va passar també, per exemple, amb en Trias a Barcelona, recordem-ho, eh? Correcte. Escolta, aquestes senyores es permeten amb tota la impunitat del món manipular i quedar-se tan patxos. Clar, és que jo, perquè realment, vull dir, quan la premsa té aquesta premsa, i sobretot aquests tres diaris d'extrema dreta espanyola, madrilenya, perden prestigis que no sé com la gent encara els compra, és que no ho puc entendre. La,
penso que la premsa d'aquí tampoc sí, ho treu, eh? Primera plana. Ho he llegit, eh? Però és que la premsa d'aquí no va fer la campanya d'allà, és que allà va fer campanyes importades, esclar. És que jo... Volia dir, bueno, això ja passa, va passar mentides. Passa, però és clar, si acceptem que això sigui normal... Que li va costar l'alcaldia. Sí, l'alcaldia. Doncs resulta que mostrem una democràcia plena. Poder de la... ja no parlaríem de la de Colau, si hagués passat això, perquè va anar així. Sí. Ara, també, em penso que aquell en Camps, aquell, no sé què deien, dels trajes, aquell també em penso que no hi ha pas passat res, sembla. No. Així és com en Zaplana i... En Fabra i aquell, sí. Aquest em sembla, no puc pontificar, però em sembla que tampoc li va passar res. Que també una ràdio deia que no, aquest no li han trobat res. Però esclar, sí que, per exemple, sobretot en Zaplana, en Camps, esclar, llavors aquests els de segona fila, aquell del Bigotes i tota aquella colla, bueno, esclar, va ser uns anys que va ser, que per exemple, en Fabra, que tenia la sort immensa cada any, tocava la loteria, era un cas curiós, no? Curiós, que no toca mai. I la mort de l'alcaldessa de València. Sí. Es va constipar, li va fer mal. Jo tinc una teoria conspiratòria, sobre tot aquest cas del Gurt i totes aquestes desaparicions, morts i tal, que estan en una illa, eh? Això ara és broma a part, però és allò de dir, és curiós, que tots han anat desaparegant, eh? Això t'ha costat de demostrar, però sí, i aquell del tret, no? El tret al caçador. Correcte. Va ser molt junt. Jo ara, ja hem dit que estem en campanya electoral, em sorprèn que hi hagi molta gent de la societat civil encara que vulgui ficar-se, i parlo, per exemple, de dos personatges que estan entrant a la campanya. Un és en Molina, el del temps, i l'altre és aquesta persona, que és una persona important. L'Anna Navarro, que irà de número 2. Ara aquesta persona ha dit molt clar que li escorcollaran la seva vida des que fa la comunió, eh? I el que no el trobin... Si convé s'ho inventaran, eh? Perquè si convé s'ho inventen, no tenen cap problema. I després, ja està, aquí dia passa i empeny. Jo, de vegades, ara amb això, trobo estrany que hi hagi gent que encara diguis, ostres, entrem aquí perquè realment és una cova de... I què opines d'aquests fitxatges? Perquè la de Puigdemunt és l'encertadi 2. Us en recordeu de l'encertadi? Sí. No. Jo crec que, no sé... Això a Junts va sortir molt malament. I no sé, jo crec que es pensen que fan tant grans descobriments i no crec. Bueno, aquest del temps anirà allà a Europa i ni xerrarà una vegada o dues en 4 anys. Però allò va a número 4, eh? Per tant, ja difícilment sortirà. Bueno, entre Bildu i BNG... Però allà anirà de número 4. Allà anirà de número 4. I difícilment sortirà. S'han carregat la que hi havia o el que hi havia. En realitat... Aquest se'n va enterar, no sé si és el que... Se'n va entrar pel diari. És el que volia dir jo. Hi ha gent que realment també es pelen els genolls darrere pel partit treballant aquí i allà, i el dia demà apareix l'oportunitat de fer un fitxatge estrella i els vendeixen tranquil·lament. Es veu que havia fet feina. Diu que sí, insolent, sembla que es diu. Sí, insolent. És una persona bastant eficaç. Però clar, els que triomfen són els que no fan gaire feina. Perquè no emprenyen en el partit, no? No ho sé. Jo això... Jo sempre, particularment, quan estava a mi dins de la història, sempre he estat en contra d'aquests fitxatges estrella, eh? Dels mediàtics. Sí, que és mediàtic, sí. Sobretot si són persones, per exemple, en Tomàs Molina està a punt de complir 60 anys. Són persones que jo mai li havia detectat cap... És una persona que és superpopular, no? Però jo mai li havia detectat quin preu calçava. Més o menys saps de quin ventall es movia. Però ara, de cop i volta 60 anys, t'emboliques en un partit, no ho sé, potser és... Home, tot i que deu guanyar amb els clars de B3, segurament allà guanyarà més. Ho tindrà... Escolta, que hi ha gent que ho mira, això, eh? Europa és un xollo impressionant, eh? Total. És un xollo, eh? Sí. Recordem que hi va haver-hi un merder perquè algú va proposar que anessin amb vols de classe normal, no? Esclar, ells han d'anar amb business, no? Perquè, esclar, llavors treballen un dia o dos, van a Estrasburg un dia o dos, o no, toca Estrasburg o Brussel·les. Jo vaig veure una anècdota una vegada, perquè, per exemple, fa molts anys, jo estava al Consell Nacional i l'Albert Barrera va ser, en aquell temps, 14 mesos eurodiputat. Aquell temps que s'ho repartien també, em sembla que era amb Euskal Cartasuna i això, no? Doncs el dia que va plegar, ell era un home molt hoster, l'Albert Barrera, allà al Consell Nacional va dir, guaita, en aquest temps he estalviat 14 milions de pessetes i les va entregar al partit. Després de fer els meus gastos normals d'eurodiputat aquí i allà, doncs he estalviat aquests calés i els va entregar al partit.
Sí. També és un home com cal. Era un home com cal. Un home que va dir, escolta, jo he gastat el que havia de gastar, el que necessitava, i a partir d'allà, doncs, el que he estalviat, perquè no m'ho he gastat, doncs aquí ho teniu, ho va entregar al partit. Que parla que demà també va amb el tracte, això, eh? Els partits, tu ja saps el que... No, en aquest cas concret no, perquè crec que va sorprendre molt. No, tothom, perquè no. Poder no, però vull dir que això va amb el tracte. Ah, sí, ja, esclar. Va amb el tracte. Home, els partits no viuen pas dels quotes dels militants, eh? No, això et dic. Viuen dels que tenen càrrecs, que sí. De la nòmina els hi treuen un tant per cent. Sí, sí, però en aquest cas concret... Com més cobren, més els hi treuen. Bueno, jo dic el cas de Convergent. Sí, sí, no, no, i Esquerra també. Jo quan era diputat també, ja m'ho van dir, bueno, ara hauràs de col·laborar una mica amb el partit, sí, no? Sí. Col·laborar, que és un import revolucionari, però bé, ja l'has d'acceptar. No, vull dir, però, sí, home, també, si ho analitzes sí, bé, sí. Ja, com que els partits necessiten diners, si no, no fan res abans més cara, perquè ara també hi ha molts mitjans, poden fer molta propaganda amb les xarxes socials i tot això, però llavors tot això no hi era. Sí, sí, sí. I anava així. Heu començat a parlar de... Ara jo el que m'encanta és com s'ha despertat l'aragonès, eh? I Esquerra Republicana. S'ha despertat. En cinc anys no van tenir collons de demanar ni un milió d'euros més cada any, perquè recordem-te que fa 5 anys, eh? Perquè com va fer la moció de censura, que Esquerra en tenia 14, em sembla, no podien haver demanat, no dic d'allò, però home, una mica més d'allò. Estàs parlant de la moció de censura del Pedro Sánchez al Congreso de los Diputados, eh? Clar, clar, tenia la paella pel mànec ja, llavors. Però s'ha despertat, què vols dir amb això, ara, amb aquest tema del... Home, ara ha descobert que es pot, si amb un article de la Constitució es pot fer referèndum. Ho han descobert ara, això? Mira que el Frederic Martínez no, diu cada vegada que ve, eh? Escolta, no, i els de Junts igual, eh? Vull dir, No, però esclar, això a mi em fa emprenyar això, sí. perquè penso que això la gent tampoc és tan tonta, i llavors això el que fa és fer mal a la política. Sí. És a dir, I en aquest cas la política nostra, la de casa. Sí, evidentment jo diria fum. Bueno, és absolutament això, és que no és creïble en absolut. Tu pensa que en una setmana o 15 dies, és igual, posi un mes, resulta que un finançament just i el referèndum. Home, i, escolta, ja quan es van ballar amb Junts, segons Junts, jo això no ho puc afirmar, però ja pot anar per aquí, varen plegar perquè varen dir que el que havien pactat a la legislatura no ho feien. Que era apretar... Sí, sí, però, sí, però com que es tenen tant odi entre ells, jo crec que no calia això. Bueno, però l'excusa de Junts va ser que no, com que no complia el programa, el que havien pactat, doncs que se'n anava. En un país mínimament seriós, una cosa que jo estic d'acord en el fons, tant en el tema del finançament com el tema del referèndum, no? Però un país seriós, aquesta cosa és una cosa de país que es fa com a mínim amb totes les forces nacionalistes. Clar, és que presentar un diputat que probablement, ara un grup que té 33 diputats, que és una quarta part, encara no arriba el d'Eros, tot sol això, i presentar que serà a Madrid i ens escoltaran, és que això realment és fer el fantasma, és que no, a mi realment ho trobo bastant indignant, eh? És que no ho sé, bueno, aconsegueixo un titular per dir que això, dius tu, la gent no és tonta i això no es creu ningú. Les promeses en campanya electoral solen ser poc creïbles, però aquesta és, no és que no és poc creïble, per mi és increïble com a proposta, eh? En aquest moment i per aquesta persona, dic que si fos una proposta de país, totalment d'acord. Bueno, ja veurem en Puigdemont que prometerà, encara poder prometrà més coses. Eh? Bueno, ja et dic, bueno, els que hem estat des de fa molts anys a dintre els partits i hem estat a la trinxera i a la política, això a mi em fa emprenyar molt. La promesa de Puigdemont és que l'any demà les eleccions va venir aquí. Sí. L'any demà o els dies següents, quan es convidó. Aquest pot ser el gran incompliment. No, jo, i aquest que és capaç d'obrir-me un parapent, eh? Vull dir, és capaç de... No. Ara ho exagero molt. No. D'aterrar al parc de la Ciutadella. Sí. Jo penso al revés, doncs jo penso que si no el té molt ben lligat no vindrà. No. Si no el té molt ben lligat no... Són els seus assessors i els juristes del grup. Sí, tu no veus el retorn del president Puigdemont? No, pues un dubte. No, sí que el veig. Però vull dir, no... El veus, però no en el termini que està marcat. No, en el termini que... Perquè amb aquest avançament de les eleccions... provoca això, que estigui en un... Jo no veurem el debat d'investidura. Els debats d'investidura que pugui haver-hi. I jo crec que, per exemple, Puigdemont trobarà un bon resultat. Jo crec que serà la segona força.
No ho sé, però jo crec que serà la segona força per el d'allò. Sí, vol dir que passarà davant d'Esquerra? Sí, jo crec que sí. Sí? Jo crec que, esclar, no ho sé. Ara de tot aquest cantó independentista i de tot aquest esforç, si diguessis has de votar, has de decidir, ara no sé, no tinc clar si es passarà davant d'Esquerra o no. En tot cas, la diferència jo crec que serà molt petita. Doncs jo crec que pot ser de 3 o 4 diputats. Bé, en fi, no ho sé, però sí que... No, no ho sap ningú. La gent del meu entorn, inclús gent que està a la CUP i això, diuen que aquesta vegada ni que sigui per emprenyar a Madrid, no sé, vull dir, és que esclar, és que... Per emprenyar a Madrid, sí, és el número 1. És que hi ha molt poques raons per anar a votar aquests dies, eh? Perquè, esclar, exactament, vas a votar què? La mateixa gent, perquè vagin fent el mateix, perquè tornem a veure el mateix espectacle de 4 anys de baralles internes, els socialistes, que jo crec que, per exemple, personalment jo dubto molt que el PSC ja no existeix com a tal. El PSOE, vull dir, s'arremangui molt per guanyar la Generalitat, no ho crec. El PSOE el que està obsessionat és continuar mantenint el poder a Madrid i per ells Catalunya és un instrument que els hi va bé. No, i això la primera força sí que els interessa. Sí, això sí. Però manar, tenir... si una primera força no vol dir manar. No, però jo crec que ells ja estan convençuts que no manaran. Sí, per això. Però que volen dir que són Sí, això sí, però també és tota una imatge de cara a Espanya que, per mi és una imatge de cara a Espanya, vull dir, ells tenen govern efectiu de la Generalitat. O sigui, crec que s'estima més tenir, per exemple, com ho tenien molt bé ara, Esquerra, que el tenen absolutament agafat per allà on fa més mal, i que no els hi creava cap problema. Sí. Això per ells, jo crec que és una situació ideal. El que passa és que veurem si es repetirà. Però tant, podria ser, esclar, no sé, els resultats, clar, sense saber els resultats que hi haurà, però podria molt ben ser que guanyi el PSC, però que doni suport a Aragonès a treballar perquè sigui president, tranquil·lament, jo crec que no tindrà massa problema. Com influiran tots aquests partits nous que van sorgir? Perquè, per exemple, ahir ja sabíem que Grau Pere i Clara Ponsatí ja tenen els avals per presentar-se a les eleccions. Sabem que la Sílvia Oriol està cercant els seus avals també per presentar-se. Clar, no deixen de ser... encara que són oposats, però no deixen de ser partits que parlen d'independència, sí, també. Sí. Com poden influir amb els altres partits que també parlen d'independència o que són del moviment independentista? És que ja no sé què dir, que parlen d'independència o que són independentistes de... La gent que no sap de què va, segurament que es deu pensar, això ho paguen els de Madrid perquè per treure 4 vots, però esclar, són 4 vots que els treuen de l'independentisme. Sí. Clar, jo no crec que cap dels dos surti, perquè és molt complicat sortir, encara que la gent es pensi que dos, i perquè hi hagi molta gent que tuitegi coses... Exacte, i hem d'afegir-hi també el Front Nacional, que ja ho va intentar a les darreres, és que cada vegada va tindre els avals, però en canvi va treure menys vots que els avals que va tenir. Jo, home, en Grau Pere, qui el coneix? Sí, en cercles. En cercles, sí. I l'Oriol, qui la coneix? Doncs el coneixem a Ripoll, en cercles de Ripoll. Però l'Oriol coneix l'alcaldessa de Ripoll. Saps què vull dir? Ara en Grau Pere no... Bueno, la Clara Ponsatí sí, però més o menys. Però llavors la gent ja saben que bé, si vols fer un vot per emprenyar, sí, però és que no gaire més enllà d'aquí. Jo tinc l'impressió que no... Emprenyar l'independentisme. Emprenyar l'independentisme, sí, sí, clar, de la mateixa manera que si apareix... A Madrid ja ho pot ser, ojalà han sortit 7 o 8 de cas. Sí, esclar, de la mateixa manera que si va a falar que hi treu 300 vots també els treu a Vox, els treuen els seus. Jo no crec que això m'estranyaria que sortissin, la veritat. I això, per exemple, els avals, ara sí que... Sí, que ara sabem ja com funciona. Sí, exacte, l'últim dia em sembla que en parlàvem. Que parlàvem, que dèiem, però ja són grups polítics. Jo me'n recordo molt bé, que vaig estar un segon en un congrés d'Esquerra i es presentava un que era capellàs aquell, i havia de demanar avals. I li van sortir cap a 400 d'allò, votar-ho d'on, i l'hora del vots em va treure 90. Jo estava emprenyat com una bona, m'han enganyat. No, hi ha gent que diu, ja va bé que... Perquè això deu ser pagant un esmorzar. Pagant un esmorzar. Que troba pel carrer i et diuen, s'afirma. Sí, va, hi ha gent que firma tot. Sí, i altres també per emprenyar, que ja va bé, que hi hagi merder això, però això els avals és... No, perquè ha ficat el cas de Front Nacional, no? Que l'any passat va, per exemple, 5.000... El Front Nacional que hi havia abans el Sílvia Oriol. Correcte, que va aconseguir 5.000 avals per ficar un número, però després a l'hora de les votacions no va arribar ni a 4.000. En conseqüència dius, bueno, és que aquests 1.000 no els volien votar i van firmar un aval. Això passa, eh? Sí, això passa, és el clar exemple que has fet tu.
sí, és el que això passa, com també passa pensant-se que el Twitter és el nivell és el pols d'aquest país. Escolta, el Twitter és un abocador en el qual hi ha un nombre indeterminat de persones que diuen coses assenyades, però crec que no són els que coneixem més, eh? Els més coneguts són els que foten, diuen ximpleries, que més ells acaben i aviat no els costa res insultar. Jo, la veritat, és que he deixat d'entrar al Twitter, va al Twitter X, ara que es digui, no, perquè és que realment és un abocador, eh? I per tant... Clar, recordem la campanya electoral de Galícia, que tenia que haver-hi el canvi, i que Twitter deia, sí, la bombolla de Twitter deia, hi haurà un canvi, doncs no va haver-hi canvi, eh? És que a Twitter, a part de dir que hi ha molts eixelebrats, també és molt fàcil introduir vots, vosaltres sabeu més que no, perquè funciona això dels vots, no? Que sabem igual. Per exemple, jo sé que em viu, perquè em viu parlar... Per fer els falsos. Sé que em viu parlar, per exemple, amb això de les votacions del Ripollès de l'any, això, que us trobàveu que s'introduïa gent que no... Sí, que ens ha costat de netejar-ho. Vull dir perquè, que... clar, al final el que volíem era que els vots legals... Que fossin reals, que corresponguessin a una persona física, no? Correcte. I moltes vegades no correspon a una persona física a totes les coses que hi ha allà, eh? O és igual, però una persona durant un dia pot generar 300 comentaris en un diari tranquil·lament, no? A vegades, com llegeix, que ara ja tampoc es fa gaire, em sembla, no? Aquests comentaris que donen una notícia, intentant recordar, però abans, quan no hi havia control, una persona sola podia anar escrivint allà comentaris, som un ex-votant de d'allò, tot solia començar així, som un ex-votant, ja no els votaré més, quan segurament que no els havia votat mai, no? En fi, no ho sé, jo... No crec, potser tindrà una sorpresa. Però faran mal a les altres dos partits? Sí, són vots que es perden. Perquè són vots que es perden. Són vots que es perden, sí. Sí, sí. Però bé, en fi, no hi ha res a dir, no? No hi ha res a dir, està tot el seu dret, no?, a presentar-se. Clar, estem parlant de les eleccions que seran el 12 de maig, eh? I estem a dia 3 d'abril, però és que ja estem en precampanya. Estem en campanya. En campanya total. Això que dèiem abans d'aquesta proposta és campanya total. Vaig sentir un turull un dia que em va agradar molt, perquè va dir, els d'Esquerra han fet la Generalitat el local cultural, el local electoral, han fet el local la Generalitat ara està de campanya electoral, quan no hi hauria d'estar, però bueno. Aquests d'Esquerra és que ja ho saps que no... No em senyalis, eh? Hi ha gent que personalment els admiro, eh? Sí, clar, però, hi ha gent molt bona. L'impost de successions només el paguen els poderosos. No se n'han enterat que els poderosos no paguen res? Ara. No se n'han enterat. Qui el paga, l'impost de successions? És l'excusa que han donat d'anar d'allò. Home, però qui la paga? La Casa Mitja la paga la Caixa. Els poderosos ja poden anar fent... No, no ho veus així? No se n'han enterat d'això? No sé, no he seguit massa bé el tema, no? Però és evident que si tu tens una gran fortuna, no tens el domicili fiscal aquí, no? I això, jo com que ho trobo tan injust, doncs també que em diguin que no d'allò, perquè només... jo sóc poderós, no? O tu. No podem, els poderosos no em paguen. El problema és que és discriminatori, que a Madrid i a moltes comunitats no es paga. És que és discriminatori, esclar, és que tu... rendes una xabola allà i et fots el domicili fiscal allà i t'estalvies molts calés. El problema és que és molt discriminatori. Jo crec que, en tot cas, hauria de ser un impost a nivell d'estat. Si és que... Ja, amb impostos tots són desagradables, no? Sí, aquest, home, és injust. Bé, suposo. És que et fan pagar uns impostos d'uns impostos que ja has pagat. Sí, bé, ja, però... Jo hi tinc molta mania amb això. Ja ho sé. Però també et diré una gent, eh? Hi ha gent que em deien que no, i quan han tingut el que han tingut, em diuen, hòstia... Quanta raó tenies? Et diuen, oh, què pensaves? Què pensaves? Que només em pagaven els rics? No, és veritat. Jo tinc 3 o 4 casos en poc temps. Hòstia, Mingo, allò que deies tu, que jo pensava que no, hòstia, quina hòstia m'han cardat. Però així, eh? Ja, però impostos... Gent que no els havia sentit mai renegar i renegaven, eh? Va, esclar, si toques la butxaca. Però impostos sobre impostos és en tot, també. Si tu compres un cotxe, ha pagat impostos el que fa les rodes, el que fa els volants, el que fa el manillar... I llavors, al final, quan tota aquesta gent ha pagat tots els seus impostos, et foten el 21% d'IVA. Sí, home. Rematada final. No, perdona, estem pagant el 21% d'IVA cada vegada per sobre, perquè en aquest país, quan es calcula el preu de venda d'un article, no se li treu l'IVA que tu pagaràs a l'Estat, sinó que s'agafa el preu i si val 10 pessetes,
euros, doncs calculen 10 euros, a mi m'he inclòs, ves el tant per cent i li tornen a carregar l'IVA. Quants IVAs paguem? Ah, per això jo dic és que tothom paga IVA i paga, els treballadors paguen IRPF, és d'aquest cotxe un cotxe. I els jubilats, paguem IRPF. Això no, sempre m'ha fet gràcia, amigo. Que no té cap sentit perquè... Si paga l'Estat... Per què hem de pagar IRPF? Diuen que això només passa aquí a Espanya, eh? Ara, no ho sé. Poder llavors baixaria la pensió, no ho sé. Però... Forma part d'aquesta cosa que... És un contrasentit. Tu diuen que t'han pujat, jo aquest any mateix m'han pujat un 2,8, no? Però després tu mires la diferència entre l'any passat i aquest any, no és un 2,8. I si tens la desgràcia de saltar un número amb l'escala, pots trobar que va passar fa dos anys, que cobris que menys, menys. Que abans de la puja, eh? Sí. Perquè si tens la mala sort d'aquest salta el número amb l'escala, no? Bé, els impostos és desagradable, gairebé ningú agrada pagar-los. Jo, evidentment, també m'emprenyo, però jo m'emprenyo més el mal ús que es fa dels diners dels impostos. Els impostos no han de pagar, és inevitable. L'Estat és una... Els estats, els ajuntaments han de funcionar d'alguna manera. El que en pipes que se'n faci mal ús. Hi ha alguns casos concrets. Ara, per exemple, veurem aquestes, que això serà molt interessant, aquestes comissions que s'han muntat al Senat i al Congreso, que també són, evidentment, preelectorals. Bueno, per les mascaretes, sí, eh? Però... Això només va bé per la premsa. Perquè bueno, però no el que està dintre d'una comissió, que deu cobrar, també. Però, El que està dintre d'una comissió, però format de part, deu cobrar. Això només va bé per la premsa, va bé pels mitjans de comunicació, els grans, eh? Vull dir, els comarcals no pels grans, és el que els hi va bé. Això, bueno, perquè... I perquè la gent t'emprenyis i t'esgarrifis, quan veus que realment... hi ha gent que... De la mateixa manera que penso que hi ha gent honesta, penso que hi ha gent honesta en política, hi ha gent que té molta barra, i aquest Coldo, aquest famós és el clàssic personatge que es va arremblar el poder i d'allò. Però passa que el PSOE tenia un fusible que era l'Ábalos, no? I aquest fusible ha saltat i probablement el PSOE està petit. Però és que a Madrid van per cacera grossa, eh? Perquè, veurem, la Ayuso, em sembla que tal com el Parlament de Catalunya fan unes comissions d'investigació, hi va qui vol, eh? Perquè hi va qui vol, el Parlament espanyol em sembla que és obligat a anar-hi. No? Sí, sí, és obligat a anar-hi, no? Sí. I allò que deies tu, el premsa ja se'n cuidarà de fer un bon escandalera. Per tant, jo crec que serà molt interessant, eh? Sí, però ja et dic, per això, el poble llano... Bueno, sí. Aquest ni ens beneficia ni ens perjudica. Això va bé pels mitjans de comunicació, Josep. Home, beneficiaria si una vegada es demostrés el que s'està dient, fessin tornar a la primera, del primer a l'últim euro. El problema és que no fan mai tornar del primer a l'últim euro. No. I l'Ajuntament, Josep, no pagues impostos, pagues taxes. Taxes. Pagues serveis. Home, l'IBI què és? Els imposts no, de béns però... i mobles. No. Home, les taxes, és l'únic que té l'Ajuntament. Ah, va, però l'IBI, com que... Està una mica d'acord, però és en definitiva... Sí, bàsicament sí. Clar, si tens una casa i l'Ajuntament t'ha de netejar el carrer, que te'l neteja en principi, i te l'asfalta de tant en tant i t'arregla la vorera, doncs pagues això. Bueno, hi ha tas, no? I l'impost municipal de circulació de vehicles, què és també si no un impost? En realitat, hi ha gent que es pensa que és per camí particular. Perquè necessiten més policia municipal. No, perquè necessiten calés. Sí, necessiten calés. Però vull dir que, Josep... Sí, ja sé que bàsicament els són taxes, però no, però l'impost... Jo crec que a l'Ajuntament no paguem impostos. Doncs jo crec que sí, l'IBI és un impost. Però dit. Però tens un servei. I les empreses paguen l'IAE. No, paguen l'IAE. L'IAE també paguen, no? Sembla que es diu. Els deia abans, ara no sé, han canviat les sigles. Però és un impost que llavors l'Ajuntament té unes obligacions, una altra cosa és que les compleixi. És que ha de funcionar, no? En teoria les ha de complir, de neteja, de... Però l'Estat és igual, gasta molts calés i en necessita molts. Jo dic que l'únic que em preocupa és el mal ús que se'n fa, i evidentment, perquè és que se'n fa molt mal ús, perquè si veiéssim, per exemple, aquests organismes diplomàtics, ara em sembla que van aquell que... Qui havia set conseller de... Ai, no, ministre d'Ensenyament, que va fer aquella famosa, la llei aquella... Se'n va anar... Aquell que era periodista, que va dir que havia de... L'escola catalana havia de castellanitzar. Aquell, la seva nòvia... Se'n va anar a París. Sí, la seva nòvia, entre cometes, com que estava a París, doncs li van haver de buscar. I el van posar, em sembla que és el seu de la UNESCO a París, i cobrava 800.000 euros. No, s'ho va haver de sentar a la seva manera, 800.000 euros de sentar-s'ho, i llavors un sou, que deu ser, doncs, imagina't, no?, el sou que tenen, no? I més perquè la seva novieta estava a París, i tu, si et donem aquest càrrec i deixes d'emprenyar aquí, no? I això sí que és un mal ús total dels diners. És el que van donar amb l'Iceta.
Ah, sí, exactament, sí, amb l'Iceta, o amb aquell tamburro que era de la gent de Barcelona, en Clos, que li van donar una ambaixada, que hi va haver algun país que no van embolcar, i al final va anar a parar a Turquia. Es fa molt, molt mal ús del calé públic, això sí que realment m'indigna, eh? Doncs diu que l'espanyol mitjà ja paga més del 50% del seu sou i hisenda. Bueno, això, les xifres també, els números també ho aguanten tot, sí, eh? Sí, n'hi ha d'haver de tot. Sí, exacte. Però l'estadística fa que el 50%. Sí, no. Si n'hi ha un pobre que deu pagar molt i algun que no deu pagar, tant. L'estadística, els números són tan fàcilment manipulables, no? Em sembla que Espanya està amb el 37, el 38%, no? Està una mica per sota d'Europa, encara que els serveis estan bastant per sota. Bastant. Més. Aquest és el problema. El problema de pagar impostos o no pagar impostos, jo el resumeixo d'una manera. Tothom vol carreteres, vol carrers, vol llum. I tothom sap que aquests diners s'han de treure d'algun lloc. Clar. El problema és si no reps la contraprestació. Que no reverteixin en serveis. Clar, aquest és el problema. De totes maneres, jo que ja ho sé, que tinc una mica de relació amb França Molló, que és França, no deixa de ser França, ells paguen a França i d'allò, i allà és igual que aquí, eh? És igual que aquí o pitjor la majoria de coses, eh? Perquè París és molt centralista. No, bueno, és que ja, tu voltes pel sud de França i és pobre, és molt pobre en comparació a nosaltres, eh? És pobre, tot el sud de França és pobre, eh? És el sud. Sí, és el sud. No tot, normalment no tot arreu és el sud. A Anglaterra el sud és a Londres. Però sí que normalment Itàlia també és el sud i aquí allà, però vull dir que tenen serveis molt lluent. Tu ho sabràs més que jo, allò que em sembla que amb un euro podien voltar el transport públic per tota la regió aquí allà. Però a l'hora de la veritat, escolta, els tenen molt, molt abandonadets, eh? I no els hi podem pas envejar res, eh? Ostres, jo crec que ells també són conscients. No, però fins i tot la política en general, deixant a part la territorial, no, és que no volen ni parlar, eh? I els hi dic, allà, guaita, quina putada, ens fan això, aquí ja fa temps que ho fem, això. Vull dir, que ja es veu qui mana i com estan els partits, vull dir, el segon partit és l'extrema dreta. Sí. L'antic comunistes... Sí. Varen passar tots a extrema dreta. I en Macron, que està, bueno, ballant un dia amb un i l'altre dia amb l'altre, no? Vull dir, quantes vegades ha canviat el primer ministre Macron en un any? Almenys tres. Sí. Que un va ser l'alcalde de Prada de Conflent, correcte. Ara té una dona, aviam si aguanta més, però vull dir que... Estan desesperats igual que nosaltres, eh? Bueno, ells ja fa temps i ja passen ara. Què passa? Que jo crec que la República és molt sòlida. Aquí no ens manen bé, però a França, almenys els francesos del sud, estan molt emprenyats, amb tots, eh? Sí, bueno, i esclar, jo no tinc aquesta connexió directa de gent que m'ho expliqui entre llocs, però el que sí que veus quan vas allà és que realment no és un model de funcionament, ni molt menys, o està francès. Esclar, vas allà de França i tot allò, i allà cauen les baballes, no?, de veure la grandesa d'allà. Allà diuen ells els que estan bé, que són els magrebis, que voten 3 o 4 mainades i llavors ja ho tenen solucionat. Això és el clàssic d'allò. Això segurament que m'ho exageren una mica. Home, no, segur. Però ells estan convençuts d'això, eh? Doncs així tenim el mateix convenciment a un cantó i a l'altre, perquè és el que se sent per aquí, també. Sí. Ara sí. Sí. No? És el que corre del boca a boca. Sí, una altra cosa és demostrar que el boca a boca sigui els famosos vales cadrós, jo sempre he desafiat la gent a jugar-nos un dinar allà on vulguin, que m'ensenyin un vales d'aquests. Sí. No t'han ensenyat mai cap. D'allòs. És evident que sí que hi ha ajudes. Ara bé, jo sempre he pensat que és millor fer caritat que el pas que te n'hagin de fer. I per tant, jo no em vejo gens la situació social d'aquells que van a buscar ajudes. No em vejo gens. Això tots hi estem d'acord. Ara, que se'n fa bus, segur. Que se'n fa bus, segur. I que hi ha gent que diu, però bueno, ja amb això que deia, no, és que tenen 3 dones, tenen 27 fills. Bueno, no, em sembla que això no està permès per la legislació francesa, però és igual. Vull dir que sí, que s'abusa de les ajudes públiques. Ja, potser som més... Ja, en aquest país tampoc també, Déu-n'hi-do, que som els que som nosaltres espavilades, eh? I ara mateix ve la qüestió de la renda, eh? I el que puguem esquivar alguna cosa, l'esquivarem, eh? Sí, home, clar. Eh? Sí. I parlo en primera persona, eh? Si puc... No, si puc evitar pagar una part dels impostos... Tothom. Que es veu que, per exemple, no sé, al nord d'Europa hi ha una més consciència social de que els impostos són pel bé de la societat, eh? Però segurament, perquè tenen demà les contraprestacions a peu de carrer, és allò de...
i són països més petits que no tenen l'immigració que hi ha aquí. Qui va allà? Sí. Ah, hi ha més, sí, hi ha més filtres aquí, ja. És clar, és que jo, per exemple, hi ha una altra notícia que està sortint ara aquí, tu ja sé que em va fer gràcia, has dit, no sé si és bona o dolenta, és veritat, que s'han creat molts llocs de treball, però és que ja hi tornem a ser. Jo, com que tinc la meva dèria particular, que penso que ja són prou gent aquí, crear més llocs de treball vol dir que vindrà més no que es creen, si es creen millors, encantat de la vida. Ara bé, que es creen molts llocs de treball al sector serveis, què vols que et digui, eh? Què vols que et digui? No sé pas si és generació de massa riquesa, això, eh? Jo crec que aquest país ja són prous, tu. Bueno, també hi ha una cosa que a mi ho sento i no hi estic d'acord i no m'agrada gaire, que sembla que el sector serveis són els que guanyen menys. Hi ha de tot, eh? Hi ha que guanyen molts calés, eh? Que el sector serveis és, ara, molt, ample, és molt ample. Si tu tens 18 anys i no has fet cap curset de cambrer o de cuiner o tot això, lògicament no et pagaran gaire res. Però els professionals, de veritat... No, és que jo, com que soc del món aquest, em sap greu que els professionals del món de l'hostaleria i d'allò, que els exploten, que no cobren, o molts els exploten. Igual que una empresa, exploten segons qui. N'hi ha que guanyen molts calés. El que passa és que aquí, esclar, poder, en règim d'aquí al Ripollès, que masses professionals en aquest aspecte no n'hi ha, perquè no hi ha hagut tradició. Però és un ofici com un altre. Però, en canvi, tenim una aula d'hostaleria des de fa quan? Sí. Més de 10 anys, bueno, eh? Quan Jaume Vilarrasa era president del Consell Comarcal. Sí. I haurien de... Vaja, vam estar a punt de perdre-la per manca d'alumnes, sí, eh? Sí. I, en canvi, som una comarca que necessita molta gent formada en aquest sector. Formació igual a més sou. I els cuiners sí, que són correcte. Molt ben pagats. Molt ben pagats, això està clar. Això. El que passa que no hi ha, per exemple, és un sector més inestable. Tothom amb una fàbrica, doncs normalment, doncs, hi ha més estabilitat laboral, no? Aquí és una cosa molt més... A part d'això sí que és cert, ajuda. A mi va passar amb el cas dels meus fills, que, per exemple, ells doncs, van estar treballant temps d'hostaleria quan ets jove, quan estàs estudiant, i quan, doncs, és una manera d'introduir en el món del treball, de saber que els calés no surten tots de la butxaca del pare, sinó que s'han de suar, no? I els hi dona una independència econòmica, i jo crec que sí que és un sector que ajuda. Però, en general, que el sector serveix, jo no tampoc he dit l'hostaleria, dic el sector serveix perquè hi ha molts sectors serveis, eh? I és molt ampli i molt divers. No sé, per exemple, que tampoc cobren tan malament, que en un supermercat, és el sector serveis, suposo, no? És el terciari, correcte, també, no? Esclar, el sector serveis ho hem dit el sector terciari, poder, no? Perquè, esclar, serveis, és que de seguida ens anem això a la restauració, no? I a l'hostaleria, i esclar, és molt ample aquest sector, però no ho sé, la gent en general... És que jo poder parlo com a ripollès, que no tinc la mateixa mentalitat que teniu la gent de les valls, no? És evident, és evident, és evident. Sí. Jo reconec que tinc una visió més distorsionada i tinc la visió clàssica del ripollès que volem treballar dilluns a divendres. I tu, Josep, em fa gràcia de que tu ja són prou aquí a Ripoll. Sí, jo sí. Ja ho entenc, i és molt respectable. Jo aspiro que la Vall de Camprodon vagi creixent, que de fet ja ho està fent, o com a mínim que no vagi, perquè el que ha passat a zones de la muntanya és que ja no... Sí que hi ha sostenibilitat, perquè no queda ningú ja al poble. No hi ha ni vaques perquè ja no hi ha ni vaquer. Són pobles a vegades de cap de setmana, que són els de segona residència que els emplenen, al cap de setmana. Però tu te'n vas a barris de Barcelona els caps de setmana i no veus ni una rata, també, eh? Vull dir, no sé. Jo vull que la Vall de Camprodon s'aguanti i que vagi cresquent a poc, perquè cada any... I de fet ho està fent, perquè cada dia hi ha més llits a Camprodon. O sigui, cada vegada costa més d'emplenar, perquè cada any un hotel de 30 o 40 habitacions es fa, cada any hi ha més vivendes perquè la gent compra o per llogar, i amb això anem aguantant. És que vull dir, no, és que ja no creixer, perquè és molt difícil, però almenys ens aguantem. Aguantem el cinema, aguantem sales de lleure, sales d'exposicions, esclar, aguantem. I el problema és que demogràficament però, per nosaltres no creixem, aquest és el problema. Però és que si ho mires bé, i no m'interpreteu malament, però el ripollès el que ha fallat és Ripoll.
no ha fallat la comarca. O sigui, les altres comarques, Olot, inclús Berga, per el que tinc entès, en vez de baixar com aquí, va anar creixent. I Ripoll va baixar de vida. I no hi ha pas gaire indústria allà al Berguedà, que jo sàpiga. No, bueno, no com aquí hi havia indústria tèxtil, però també s'ha anat al cel igual que aquí. S'ha espavilat més bé, això seguríssim. Però, no tenen el tren, que aquí teníem teòricament el tren, que és un avantatge envers a Berga. El que passa que allà també els van fer el túnel del Cadí, que va ser una sacsejada a les dues comarques. I els cotxes passen i... Jo és que em feu gràcia amb això. Aquí a Ripoll voleu que la gent... O sigui, que, no, que el Berguedà que hagin de passar per aquí. No, el que has de fer és que es quedin aquí, no pas que passin. És igual que passin. Passar a porta fum. Passar a porta fum i res més. Si no et queden, no val la pena. No sé si m'explico bé. Vull dir, tot això a Ripoll... Oi, que veus ara allà al Berguedà, no sé què fan. És natural que facin una carretera al Berguedà. I què que et fa? I aquests que ara passaran per allà, ara no passaran per aquí. I si passen què? En tot cas, Ripoll... Acabem amb en Josep. Es paren aquí. Sí, però Ripollès ha tingut una caiguda demogràfica, però no ha estat a Ripoll, Sí, no? No. No, però... No, és que Ripoll té el mateix habitants que tenia fa més o menys 10 anys. Però tu mires Sant Joan... Però no ha crescut. Ah, vale, no ha crescut. Totes les altres capitals de comarca... Aquest és el problema. Ha crescut. És que aquest és el problema, és la referència. Hem recuperat els habitants que tenim... Sí. Bueno, ni els hem recuperat, perquè havíem estat a 12.000. No sé si va arribar mai. Estem molt, molt igual. Però la gran despoblació de la comarca s'ha produït a les valls. És bàsicament per això, perquè ocupa, perquè Pagès ha desaparegut, no? El sector primari pràcticament ha desaparegut, no? Però, per dir, Sant Joan, per exemple, ha perdut bastant. I Ribes no cal ni que ho diguem, Va perdre l'origen de tot, fa 4... Ribes sí, cap a la vall de Ribes sí que ha baixat. Passa que a Camprodon, si us heu mantingut... Ara no, segurament no tenim temps, però això del Pagès us en parlarem el proper dia. El proper dia, parlem de Pagesos, de demografia, d'habitants del Ripollès. Tinc coses per explicar. I de moltes qüestions a la comarca, amb en Mingo i en Josep. Gràcies, de veritat, per acompanyar-nos. Ens anem, tornem demà.